Pues segueixo amb les diapositives. La... Sí? Bien. Podries una mica el marc del perfil d'estudiant per tenir una scholarship, una beca? Ah, perdona, moltes gràcies, sí. I també volia saber de les beques, m'has dit, no? Sí. A veure, no, el perfil d'estudiant, i això també és important, perquè no cal que ningú pensi que això és per un tipus de professional i no per un altre. Nosaltres tenim tres, estadísticament parlant, tenim tres grups d'assistents en el curs. El més nombrós és el que podríem anomenar d'una manera genèrica els segons violins. És a dir, aquelles persones que estan treballant a la indústria però que tenen necessitat d'accelerar les seves carreres, de canviar d'entorn, que tenen ja una experiència però que necessiten, diguéssim, per tant, gent amb una certa experiència que vol accelerar o reciclar la seva carrera. Aquest és el grup més nombrós, però segurament és el 75 o el 80% dels participants. I després, el 20% restant es divideix en un grup, que això l'Àlex ho sabrà millor que jo, no sé exactament quina és la filosofia, però nosaltres sempre hem remarcat que MEGA no és allò que el programa MEDIA en diuen initial training, és a dir, no és per a estudiants que acaben de sortir de la universitat, no ho és. Ara bé, i aquí això enllaçaria amb el concepte de Be Remarkable, sí que acceptem gent sense experiència, però que o té un projecte interessant, perquè el MEGA es ve amb un projecte per desenvolupar, un projecte que nosaltres jutgem com realment molt interessant, o en la seva presentació, en la seva nota d'intencions, ha demostrat, doncs això, una energia, un vigor, un atractiu que fa que aquesta persona sigui remarcable. Jo diria que cada curs o cada dos cursos tenim un o dos d'aquests estudiants sortits de nou d'alguna universitat europea. I després el tercer grup, que aquest és un grup molt variable, que nosaltres els anomenem els de l'epifania. És a dir, són gent que han tingut una epifania, que treballaven, per exemple, en el màrqueting de Recauchutar dos Bou, han llegit un llibre i volen dedicar-se a l'audiovisual. O treballen a la secció de finançament de Zentropa, han llegit un llibre i volen produir-lo des del punt de vista creatiu. Aquesta gent, els de l'epifania, o s'han separat. Aquesta gent, els de l'epifania, que són gent de més edat, són gent d'una edat ja són pollitos, diguéssim, en tenim. Tenim, sempre que la seva proposta sigui interessant, però això ho dic perquè ningú s'ha de desanimar quan a la seva edat... Home, als 85 anys jo crec que ja començaria a no caldre que vingui la gent al MEGA, no? Però... Vaja, estem... Sí, exacte, perquè a més Ronda és una ciutat que puja i baixa molt i això també és molt... Però vaja, a banda d'això, crec que hi ha aquests tres grups identificables i per tant l'abast d'edat i experiència és ampli i vull de tota manera subratllar perquè no pensi que estic dient això, no, tothom pugui venir, no, que el 80% són segons violins i el 20% es cobreix amb aquests, o gent molt jove o gent que ha tingut una il·luminació. Respecte de les beques, i perdó, acabo, les beques, la situació de les beques és patètica. T'ho puc dir més clar? O sigui, abans hi havia Ibermedia, hi havia Mediamundus, etc. Ara el que intentem és ajudar de manera individualitzada a cada cas quan ens ho demanen. Amb relativa sort, per exemple, nosaltres, Croàcia, que és un estat petit, que és un estat jove i que per tant té molt interès en col·locar-se, d'una manera no sistematitzada, sí que hi ha una relació amb el centre audiovisual croata que nosaltres els diem, mira, nosaltres hem seleccionat aquesta persona a veure com els podeu ajudar. I els acaben ajudant més o menys d'una manera o d'una altra, no? A Espanya en aquests moments això és molt difícil de trobar, llevat de que la persona, una manera de fer-ho és que nosaltres li ajudem a identificar un productor, aquest productor
pot ajudar aquesta persona a apuntar-se perquè de cop i volta, amb el nostre aval, aquella persona té entre mans un projecte que mira perquè no val la pena. No és una beca stricto sensu, però és un sistema d'ajut. Sí que t'haig de dir que no hi ha en aquests moments que jo et pugui compartir amb tu una beca a Espanya institucionalitzada. En altres països sí que hi són. Ara bé, sí que podeu comptar amb el nostre ajut per allò, intentar buscar a mida un finançament sense cap compromís d'èxit, però. Més preguntes? Sí? Al final? Bueno, era més per curiositat d'això que dèieu de les beques, tant per la Mega Plus com per altres. Pot ser que, per exemple, els estudiants espanyols que s'hagin anat a l'estranger a estudiar, que sé que hi ha pocs casos, poguessin tenir més oportunitat de beca, potser tirant cap a la via del país on ha estudiat, o d'alguna manera, no sé, potser del país, diguem, Alemanya, on sigui, doncs com que segueixes sent espanyol, d'alguna manera segueixes regit a això que dèieu, que no hi ha beques a nivell... Pregunto, crec entendre que va amb una doble direcció. O sigui, la iniciativa de Mèdia pot becar via la iniciativa de Mèdia, perquè està obligada en aquelles fitxes que ho estipulen, ja, tutti colori, i decideix la iniciativa. La iniciativa decideix si li dona preferència a un croata o a un espanyol. Aquí ells manen. Per justificar en Mèdia ho ha de fer, sens dubte, però qui decideix és la iniciativa i per tant ell fa la taula de punts. Preferim croates, no preferim espanyols. Preferim letters of intention, que són fantàstiques, o preferim gent que parli 5 idiomes. Tu veuràs. Tu estàs dient una altra cosa, estàs dient que una vegada ja estàs fora, amb l'estatus jurídic que tu tinguis, resident, papers, visitant, estudiant, puguis demanar ajuts locals a estudiar en aquell país on passa la formació. És el que entenc. Sí. Aleshores, t'hauries de mirar la reglamentació de cada país al voltant de què ofereixen, perquè Europa és molt diversa i sempre hi ha raconets on hi ha alguna cosa d'aquestes. Jo no dic que no, de manera estricta, però has de tenir un coneixement molt profund de cada país i veure quina és la teva figura jurídica en aquell país. No és el mateix ser resident perquè portes molts anys, perquè els teus pares han sigut immigrants en aquell país, van retornar i ara t'han tornat tu, és un exemple, o simplement perquè has decidit estudiar des del batxillerat cap endavant i t'has quedat ja allà. Que no la cosa més habitual, que és haver-te format a Espanya i per temes laborals has decidit marxar. Pot haver-hi raconets, perquè sempre hi ha acords de col·laboració bilaterals entre països que reforcen aquesta bilateralitat d'intercanvi de talent o d'ajut, que té molt a veure sempre amb suport a lo social i a la diversitat. Perquè nosaltres tenim programes a l'Ajuntament mateix per acollir talent d'altres països no europeus. Em consta perfectament en temes latinoamericans o inclús en temes de països MEDA de la Mediterrània. És a dir, no és gens sorprenent que quan tu arribes a un hospital de Berga et trobis amb un metge marroquí, però és perquè prèviament hi ha hagut tots aquests intercanvis bilaterals en els quals un tio que té el títol al Marroc busca la manera de formar-se en un postgrau aquí i s'hi queda. Per tant, jo intueixo que s'hauria de mirar els raconets per cada país i què hi ha en matèria de cultura i audiovisual. T'he contestat? Sí, gràcies. Sí, jo volia... tenim una pregunta aquí, recordo, sí, sisplau. Sí. No, ara arriba el micròfono, gràcies. Hola, buenos días. La pregunta que quería hacerle antes, sobre todo a Pera, que he estado comentando, me decís que una de las bases para acceder a este programa es el presentar un proyecto que está en fase. ¿Hasta qué punto esto es importante y hasta qué punto tu proyecto en fase todavía de desarrollo puede ser un aval o tiene que, no solo en el curso en sí, o sea, qué trascendencia tendrá después el curso con tu aval? Si tú tienes una idea muy buena, la tienes un poco cosida, incluso la tienes medio respaldada, y lo que te interesa es de qué manera sales con este proyecto de... ¿no? Ya sé que aquí no van a financiar tu película, obviamente, ¿no? Pero y incluso a nivel de la beca, ¿qué peso tiene ese proyecto que tú llevas? A ver, sin prometer el asalto a los cielos, ¿eh?
sí que te puedo decir que el proyecto es fundamental en todo el proceso. Es decir, el proyecto es fundamental en el proceso de selección de los alumnos que entran en el curso. También es fundamental a la hora de la calificación que tú vas a obtener, que quieras o no, es algo que siempre puedes utilizar. Es fundamental a la hora de que los otros alumnos y los expertos te identifiquen, y esto te va a servir a posteriori para que con este proyecto u otras cosas tú ya tengas una línea caliente con aquellos que han sabido ver las características de tu proyecto. Y después también puede ser de gran ayuda en el momento en el que tú estás haciendo las prácticas, porque obviamente tú vas a intentar hacer las prácticas en el lugar y con un tipo de empresa que es la que más favorable sea, para que, si tu objetivo es que aquel proyecto sea una realidad, sirva a este fin. Por lo tanto, ahí también, aparte de que lo que te va a suceder es que durante todos los 3 meses te van a ayudar muy seriamente a mejorar este proyecto desde la perspectiva del mercado al que te quieras dirigir. ¿De acuerdo? Quiero decir también que tú puedes postular con un proyecto de una producción en concreto o con un proyecto empresarial. De las dos formas se puede postular al MEGA. ¿Te he contestado? Sí, sí, gracias. Lo digo porque en muchos de los programas, cuando pasas por una comisión editor, en este caso, en formación así, tu proyecto está muy respaldado. Sé que algunos programadores suelen mirar, sobre todo aquí en el ICIC o en el ICA, suelen mirar proyectos que cuentan con un respaldo importante, ¿no? Sí, lo que ocurre es que, no es que me contradiga a mí mismo, pero hay que distinguir entre aquellos programas que están destinados al desarrollo de proyectos, y este no es el caso del MEGA, ¿eh? El MEGA es un programa de management de la creatividad. Por lo tanto, la perspectiva es ligeramente distinta. O sea, por ejemplo, el trato que un proyecto puede tener en Sources es distinto del que puede tener en MEGA. Pero hay que saber distinguir, y la iniciativa es tuya, cuidadito, porque el mundo del desarrollo puro, aislado de la industria, puede ser a veces, puede confundir. Y hasta aquí puedo leer. ¿Més preguntes? Sí, penúltima fila. Hola, bon dia. Una pregunta per tu, per Media. Dintre de MediaDesk, vosaltres doneu ajuts a la formació? És individual? És una super, super, super number one frequently asked question. O sigui, de les 5 preguntes habituals, històriques, no. No aquí, perquè jo sé que en altres països d'Europa sí que ho fan. Sí, però la resposta ja és no taxativa. Va haver-hi, és veritat, que va crear certa confusió, perquè quan van arribar els nous països membres, que va ser a cavall el 2003-2005 i a partir del 2006 de ple dret els 10 en peloton, ara vindrà una altra onada de nous territoris, t'anomeno, 2003-2005 va ser l'entrada de Bulgària i Romania, me'n recordo com si fos ahir perquè vaig anar a la Comissió Europea a donar la benvinguda als ambaixadors, etc. Aquestes coses. El 2006 van entrar els 10 territoris amb Tropel, que és el que va fer l'augment del programa, que eren els 10 territoris, Xipre, estava Lituània, Letònia, Estònia, Polònia, tots en grup de ple dret, i ara esperem l'arribada de Bòsnia-Herzegovina, Sèrbia, Macedònia, etc. Llavors, per què t'ho deia? Com que tenien que igualar la velocitat de formació i de moltes altres coses, de la llei de propietat intel·lectual, la llei d'exhibició, el tema de la pirateria, però específicament el nivell de formació, es van donar compte que per igualar aquest nivell i perquè t'ho poguessin parlar, allò que comentava el Pere, aquest club en el qual ara ja no ens és desconegut el guionista noruec, perquè poguéssim accedir ràpidament a aquests 10 territoris, es va decidir que tinguessin beques a la formació a Mansalva. I per agilitzar el procés van decidir que, com que Brussel·les tenia poc coneixement del sector, què millor que les oficines, que som els ambaixadors del programa, en aquest cas nosaltres, la Maria, la Natàlia i jo, també l'oficina aquí a Catalunya, pels catalans, doncs els meus homòlegs que acabaven d'entrar, els polacs, lituanos, letònios, que coneixien el sector, poguessin, d'una bossa de diners que otorgava Brussel·les, ser més eficients en dir tu i tu,
creiem que el vostre projecte, el vostre currículum és important perquè aneu aquí, en el Mega, en el Sources, el que sigui. Llavors, aquest període 2005 fins al 2013, que correspon pràcticament al programa 2007-2013, que és la quarta etapa del programa Mèdia, estem visquent la cinquena, doncs va permetre que molta gent d'aquells països poguessin ser becats directament per les oficines o pels, en aquest cas el partenariat del govern corresponent. En aquest cas no seria l'oficina, seria l'oficina amb el partenariat amb el govern català, pues allà pues amb el govern polac, amb el govern lituà, el partner local d'allà. Nosaltres, la resta d'oficines mai ho ha pogut fer perquè es considera que administrativament és donar un ajut a dedo, una exclosa de concurrència. Tot i que és amb espècies, estàs dient a dedo qui té l'ajut, és a dir, no hi ha un concurs transparent en el qual tu presentes una sol·licitud i per una escala de mèrits se't dona aquest ajut. Seria desitjable, i ara si faig sense ficció, que si les coses milloressin hagués aquesta possibilitat, és a dir, que i faig sense ficció perquè seria un desig, facilitaria molt, és a dir, que hi hagi algú que es vol formar, que no té prou recursos i que presenta una carta d'intencions amb un projecte per dir, senyors del govern o senyors que tinguin una bossa per finançar-me aquesta beca, jo vull formar per fer això. Llavors, d'acord a una escala de concurrència pública i una escala de mèrits, se't concedeix en funció d'un projecte, d'uns objectius. Seria ideal, perquè nosaltres com a oficina no ho fem. I és una frequently asked question, perquè molt sovint patim. El que sí que es pot fer, però és un camí molt més llarg, és que la iniciativa, en aquest cas, diguem, sem el Mega, per dir alguna cosa, perquè estem, pogués signar un conveni de col·laboració amb qualsevol que fos l'entitat, és a dir, el govern polac, el govern català, el govern de les Illes Balears, i a través d'aquest conveni poder becar a dues persones a decisió de la persona que fa la seva formació d'acord a una carta d'intencions i una escala de punts. S'entén? És a dir, per no trencar, per perseguir el procés de transparència de donar els diners a dedo, allò amb una mica cognoms, que sigui en funció d'uns mèrits, perquè hi ha un acord bilateral entre dues institucions. Però això porta molt de temps, perquè és clar, lògicament ha de passar pel bucle de la institució que dona els diners, pel servei jurídic, s'ha d'aprovar amb tota la diferent comitologia i organismes de llonces fins que els diners arribin en el lloc de la gent que otorga. La gent que otorga ha de publicar la convocatòria per atreure les mosques a la miel, amb els requisits oportuns. Perquè quan tot això passa, el curs ja ha començat. És lent, és lent. Jo em trobo molt sovint amb les mans tancades, perquè tinc la doble direcció. Tinc els creadors que truquen a la porta, que inclús amb molta tristesa han sigut seleccionats sobre projecte, sobretot no hi té intencions, per anar a un curs, i tenen per pagar la matrícula, però no tenen per mantenir-se, o viceversa. No? Poden tenir l'amic que viu a Berlín, però no tenen... No. I la llegenda queda, perquè la llegenda queda perquè en el passat havia passat això en aquests territoris. I de fet, és una mala pràctica explicar que hi ha fons. Tal com ha dit el Pere, jo no tinc coneixement, i també és veritat que és ara contesto una pregunta del Pere, perquè ja em va molt bé perquè faig l'empalme, com un DJ. Quan el Pere parlava de que el Mega està lluny de l'initial training, és perquè tradicionalment en l'antic període Mèdia va treure una línia de formació on estava adscrita el Mega, la formació per professionals, i la initial vocational training, que era per tots aquells per fer aquest pont que sempre s'ha demostrat que és molt més difícil entre que surts de la facultat i entres en el món professional. Això va donar bones iniciatives, de les quals el Four Corners n'era una capdavantera, que a més dirigia el Pere com a coordinador, amb tota la teva etapa del CDA, fantàstica. Però ara Mèdia ha decidit, amb la nova organització de la Comissió Europea, traspassar a l'initial vocational training, que és àmbit universitats, escoles superiors, a l'Erasmus. Per tant, tot aquest entramat està dintre l'àmbit de l'Erasmus, que s'ha fet molt més gran. L'Erasmus que coneixeu tota la vida, amb moltes altres potes de l'Erasmus. I a l'inici del training no hi és. Evidentment, Mèdia només toca professionals. Aquesta és una de les preguntes. I l'altra, contestada per tu, aquí a la quarta fila, efectivament, ara ho veurem, estadísticament, dels dossiers que surten apoyats per rebre l'ajut a development, com que et demanen estratègies, i ho veurem en la tercera part de la sessió d'avui, què has fet tu
per fonamentar la teva estratègia de com va el teu embaràs del projecte, es valora de manera positiva que hagis passat per iniciatives de formació. I si a sobre venen avalades per Mèdia, encara millor. Estadísticament, un 20-25% dels projectes seleccionats històricament de Mèdia tenen el seu currículum, en algun moment del procés d'embaràs, haver passat per iniciatives de formació, que tenen molt a veure directament, o bé sigui amb àmbits de màrqueting o tal, però fonamentalment d'escriptura de guió, de sources. Després, ara contestant a l'Anna, Mèdia és orgànic, va canviant, per tant hi ha moltes iniciatives desaparegudes i n'hi ha moltes altres de noves. Això em fa recordar que aquí en el Mega Plus, en el Mega Plus que veieu aquí, en el Mega, hi ha un quadrat que el meu company Peter ha afegit, que no vull que us despisti, perquè això porta mala informació. El Mega és un curs internacional. El que passa és que hem volgut fer una extrapolació, i això va fer el Peter, de quina és la composició de participants per nacionalitat pels Big Five. I per tant, i allà on ja on ha pogut fer aquest estudi, ha col·locat aquest quadradet, que no el teniu aquí, però teniu en el PowerPoint, que després teniu penjat, on es veu quina és la participació dels cinc grans. I es veu que en alguns cursos els espanyols hi anem, i en la majoria de cursos no hi anem. Allà on teníem dades, el Peter ha col·locat aquest quadret, perquè no us despisti, els cursos són internacionals. Era només per veure quin és el pes específic que tenim com a Big Country. He fet així un match mix de tot, pregunta, pregunta, pregunta. Més? Perquè així ja acabaríem amb les fitxes. El MFI, Script to Film, és per aquells projectes que estiguin en fase molt avançada, és a dir, aquells pràcticament que ja teniu agent de vendes, que ja esteu fent pitchings, que esteu a punt d'anar a festivals. El Script and Pitch, aquest al contrari, aquest és de la família Torino Film Lab i és en un estat molt preliminar. El bo que té és que teniu one-to-one, que sempre va molt bé quan esteu en aquesta fase de gestació. El Scriptist és aquests especialment per projectes que d'alguna manera acaronen països de l'Europa de l'Est i Central. Encara ja hem superat aquesta fase de donar la benvinguda als territoris membres, però continua haver-hi molt de peixet respecte a com s'integren els nous territoris. El Serial Eyes passa a Berlín, dura 8 mesos i és un postgrau amb sèries de televisió. Com podeu veure, que té 3 beques disponibles. Sources, aquí faré una parada, perquè Sources la conec bé, perquè té dues modalitats. La primera té aquesta que teniu aquí, que és el mentoring, que és per professionals de l'escriptura. Que diguem que aquí, Anna, és una visió molt més àmplia que el guionista, professionals d'escriptura que poden fer moltíssimes altres coses. Sempre Mèdia té cursos de formació per formadors, entenent que ningú sap més que ningú, però sí per keep up amb què es porta. Tenen bon coneixement del documental, no fan animació i fan ficció. I els Sources 2, que és el segon que tenen, els conec molt bé perquè tenen seu a Berlín, és la Marion i la Renate Gomper. Jo les vaig conèixer perquè estan en el festival, van tenir molt interès perquè tenien poques candidatures espanyoles i les iniciatives aquestes tenen que formar un pla de finançament no només en Mèdia sinó amb un ens local, en aquest cas perseguien que el govern català posés diners. En el 2009 encara havia diners a caixa. Ho vam pactar això en el 2008, era l'època que estàvem gestant el Pa Negre, Eva, aquelles que us en recordeu, quan havia diners, aquelles pel·lícules que sortien amb l'epígraf de el retorn a taquilla. Doncs hi vam aconseguir. En aquell moment ho vam fer amb tota la bona voluntat, ho vam portar a Girona, vam posar diners, era una activitat molt internacional, van venir molts projectes, treballes amb equip, amb diferents, són trobades físiques, més trobades online, back and forward, per mail, però que tenen unes segones i terceres visites amb el teu tutor de projecte. Vaig aconseguir portar el bo i millor que podia portar en aquest camp autoral cap allà, perquè, clar, al posar diners del govern català, al Departament de Cultura, vam aconseguir 4 cadires per 4 equips de manera gratuïta, tocant documental i tocant ficció. Vaig portar l'Isaki La Cuesta, tocar vol dir-li, o sigui, Isaki, tinc això, t'interessa, el Paco Poc, la Rosa Aguilar, i ells van sortir molt contents. Després va venir la crisi i no ens ho vam poder, ens ho podem quedar, o sigui, en aquest cas seria un partenariat. Llavors, què ens ha quedat amb la bona amistat amb la Marina Renate Gomper? Doncs oferir el seu mètode
a partir que aquí els equips sempre va o un productor i o director i o i el guionista, amb aquests tutors, portar que hi hagi aquest mateix equip pugui treballar durant dues hores amb experts de sources aquí a Barcelona. Llavors, amb la meva antecessora, l'Helena Moreno, i jo mateix l'any passat, hem fet diferents edicions en les quals convoquem de manera gratuïta que hi hagi gent que tingui un documental, productor associat o no, però sobretot guionista, director recommended, que ja tinguis un director in mente, si ve el director millor que millor, perquè d'alguna manera dona una visió de com va el guió. O sigui, si no el guió és massa primigeni i el director si ja està allà ja et dona la visió, per tant seria recomanable. I fem aquests tallers. L'any passat vam tenir molt èxit, vam tenir que enviar molts projectes a Berlín perquè decidissin quins 12 pagàvem l'oficina Media Creative Europe Media Catalunya. En aquest cas, com podeu veure, és aquest format on intentem estirar-nos, no donant els diners tocatejant el guionista, sinó dir, escolta'm, com que ells tenen Media i jo sóc Media, el que faig és veniu aquí i els hi donem gratis el que esteu fent de normal. S'entén, no? És a dir, és la millor manera, allò que dèiem, trobar la millor manera d'acostar iniciatives, que evidentment no és un curs, això no és un curs, diguem que és un curs descafeinat, és un tast, és un ajut, és un suport. És una cosa que podeu posar també en els currículums, vull dir que, perquè clar, teniu una altra opinió d'expert que us diu per on van els tiros, els giros de guió, si està ben plantejat, si té potencial, mils de coses. Aquí veig l'Alexia, per exemple, s'ha presentat. Per què? I ara faig el meu pop-up promocional. El dilluns que ve es tanca el deadline per l'edició d'enguany en la qual l'especialista de sources, que et dic que és un sources descafeinat, és la manera de vindre la tercera setmana de juliol durant 3-4 dies a veure un cert nombre de projectes que ells seleccionaran quan enviem el que us demana. Per tant, si teniu més informació, després us la dono. La carpeta, és veritat, recordo que vam farcir la carpeta que us han donat amb un promo explicatiu per si us interessa. I mirat a l'Alexia perquè em consta que s'ha presentat, però tenim alguns projectes que estaran enviats d'allà i allà decidiran. Si us queden dubtes, jo volia fer simplement aquesta... Ah, també donen beques aquí, eh? Un altre del Torino Film Lab, l'Story Editing. Aquest és per editors de guion i per lectors de guion, aquell que dèiem, aquest nivell bastant més ampli. I finalment, el Film Garage, el trobo interessant, aquest és més de nova cunyo, perquè s'han donat compte que a Europa hi ha un sector de mercat que és les pel·lícules de gènere. Per tant, i com que a Espanya són forts en gènere, no us hi talleu, funciona bastant bé, tenim inclús amb Eurimage, podem dir que les pel·lícules d'Eurimage, que són els fons del Consell d'Europa que van ajuns a la coproducció, els nostres entries fonamentalment sempre són de gènere. I finalment el Pixel Lab, que és tot el que té a veure amb contingut 360 intersectorial i transmèdia. Confronten 20 persones en projecte amb 20 persones sense projecte. És una iniciativa UK que originalment recabava a París i de la qual nosaltres bevem indirectament perquè fem activitats com la Valmedimet per documental, que veu molt d'aquesta manera de fer nova. És a dir, amb un documental interactiu no hi ha ningú que en sàpiga més, sinó que l'important és compartir l'experiència perquè el business model encara està per assolir. Per tant, es treballen els continguts. I amb això acabaríem aquest bloc de les fitxes, que el Pere sempre tenia por que fos avorrit i que gràcies a vosaltres no ho ha estat. I ara sí, entrem en factors clau per presentar un dossier de Media. El que el meu company a Madrid, el Peter, deia que era el mantra de Media. Llavors, paraules clau, coproducció, circulació d'obres europees. Jo us diria que també innovació en les idees i en el mètode. Aquí hem variat una mica el que es va presentar a Madrid. Ja sé que no us correspon a vosaltres, sou guionistes i això ho ha de fer el productor, però si ho coneixeu, millor que millor. Si recordeu, quan he navegat a la pàgina web d'informació a la nostra oficina, que us deia, seleccioneu aquí, trobeu les convocatòries, us interessa la formació i la producció a desenvolupament, allà a l'estat de convocatòria que heu de conèixer. Per què? Perquè uneu el vostre projecte amb un productor, heu de tenir clar que teniu tancat l'acord de drets d'autor, el que sigui, si és una opció, si és una cessió, si és simplement
per una idea, si té una data de venciment de 2 anys, d'un any, si és forever and ever, saber com negocieu aquests drets sobre la idea que és vostra, si és una adaptació, és el material que no és vostre, si ho feu només per el sol o en col·laboració amb algú altre, perquè això és el material imprescindible que el productor haurà de presentar a la convocatòria de desenvolupament. Han d'haver-hi 8 mesos entre que es presenta aquest ajut a desenvolupar projecte i la data d'inici de rodatge. Aquesta és la convocatòria. Jo dic, ara veig alguna cara d'estranyat. No us vull confondre. Fins ara hem estat parlant de on us podeu formar. I ara estem, justament, una vegada esteu formats, com pregunteu al company a la quarta fila, com amb aquesta formació podeu millorar un dossier que el productor presentarà amb la vostra idea perquè us donin l'ajut a desenvolupar el projecte. S'entén? És a dir, us heu format amb el vostre projecte i ara aneu un productor amb el qual us compra els drets sobre la idea i es presenta a Media per poder embarassar-se de 8 mesos i mínim i voler desenvolupar el projecte en les millors condicions possibles. Us queda clar, eh? Perquè sí? Sí? Vale, ho dic perquè sí, perquè no vull que us barregeu. Són 2 ajuts diferents que es complementen, però amb vosaltres teniu molt a dir i, per tant, heu de conèixer el que us estic explicant. El productor ha de presentar una experiència prèvia, per tant, vosaltres no us heu de preocupar si és la primera pel·lícula que feu o no, perquè sou els creadors, és feina del productor explicar el seu track record, que no us heu d'espantar que la vostra idea tingui vessants interactives, perquè el development d'un projecte justament és per desenvolupar una IP europea i pot anar encaminada a ser stricto sensu documental, només animació, pot ser un documental d'animació, pot ser amb diferents potes 360, per tant, ho plantegeu, no tingueu cap problema. El sistema de puntuació aquí és perquè haurà punts extres per tots aquells que el projecte que es presenti estigui intended for co-production, és a dir, que ja es vegi que té una sortida de sortida internacional. La convocatòria que ara està pendent de sortir ha canviat l'escala de punts, no és menys dràstica que l'anterior, però en qualsevol cas continua premiant moltíssim aquesta mirada internacional sobre el projecte i sobretot que continuen regalant punts extres i que esteu treballant és públic infantil, que es considera juvenil fins a 16 anys. Els 3 gèneres que toquen, el que passa és que inclou també qualsevol cosa que sigui interactiva. La duració mínima és de 60, qualsevol que sigui el producte. Si és per televisió, la durada mínima ha de ser de 90. Si és per documental, la mínima, només un capítol, 25. Els imports, aquests són diners que els rebrà el productor, però d'aquests diners, part d'aquests diners, segons sigui el vostre acord, són els diners que el productor us podrà pagar i, per tant, ara enteneu perquè heu de portar un projecte que sigui el màxim europeu perquè el productor anirà molt més, tindrà moltes més possibilitats que li concedeixin l'ajut i, per tant, part d'aquests diners, una de les partides, aquí és above the line. No vol dir que tots els diners siguin per vosaltres ni molt menys, perquè el development té moltes parts, però aquí, fins al 50% són diners pel guionista, perquè és la primera cosa que surt. ¿Cuánto le pagues al guionista? ¿És una adaptació? ¿És una tal? Fins al traductor. No? Ara en parlem de les traduccions. Espera't. Ah, correcte. És que si hi havia una cosa que no volia deixar. Evidentment, sempre anem a 50-50, eh? Aquests diners sempre és el 50% dels diners que sol·liciten, que són els imports màxims que es poden otorgar. I aquí suposo que l'Anna tindrà molt a dir com ho va fer a Madrid. Perquè, a més, em consta que en algun moment, ja sé que això és com es pot dir, en algun moment tu has pogut assessorar, es podia dir, no es podia dir, sí? Perquè tens un currículum... Sí. Bueno, ¿estás vigente o no estás vigente todavía? Sí. ¿Estás vigente? Ah, pues no se puede decir. Bueno, pues se me ha escapado. Hi ha una convocatòria d'experts, de la qual vam preparar un hashtag EuropeCalls anterior que vam tenir que cancel·lar perquè els ponents van quedar atrapats a Cannes i per una vegada controladors i aquestes coses i no vaig poder-la fer. Són els experts que jutgen els projectes que després s'otorga l'ajut.
i aleshores hi ha diversa índole. Qualsevol de vosaltres que compleixi els requisits, ja tenim un link, ho podeu participar, perdeu els idiomes, veniu a l'especialitat i la comissió decideix sobre currículum si, si sou escollits en diferents categories, per distribució, per producció, etc. Llavors, un dels criteris que es jutja, i per això demanava la participació de l'Anna, és l'originalitat, la força de la temàtica, la qualitat de l'escriptura, el concepte visual, i després l'equip tècnic, creatiu, l'elenc i els actors. Tot això suma punts a l'hora de ser remarkable com a projecte. Anna? No, aunque evidentemente es el productor el que se encargará de tramitar todas estas cosas, si tenéis la posibilidad, yo intentaría enterarme de todo, enterarme del dossier entero, que os lo deje leer, porque una cosa que se valora mucho es la coherencia del proyecto, y entonces a veces el guionista, si es guionista director, hace su nota de intenciones y cuenta su película y el productor está contando otra completamente distinta y eso se valora muy negativamente. Yo no sé hasta qué punto los productores con los que trabajéis os dejarán ver los intríngules del proyecto, pero yo me empeñaría. Si hay una, hablábamos en Madrid de la importancia de la traducción, o sea, os dejáis los cuernos escribiendo un tratamiento maravilloso y luego... ¿Quién me puede hacer una traducción por 200 euros el fin de semana? Y lo hace cualquiera y entonces vuestro trabajo se va a la porra, porque esto lo va a leer alguien que lo va a leer en inglés o en francés, ¿no? Estos dos. Con lo cual, si el primero intentar conseguir que se contrate un buen traductor y si entendéis el idioma en el que está escrito, como decía Pera, hay que hablar inglés muchísimo, pues leeros la traducción, porque a veces, de hecho, yo he visto traducciones con errores de haberse leído muy rápido la historia, entonces no se entendía. Yo tenía que traducirlo al castellano diciendo, ah, claro, esto debe de significar esta otra cosa y lo han hecho mal. Este tipo de tonteritas, la verdad es que se ven presentaciones que son malas por ese tipo de cosas. Es una traducción lamentable, que no se han puesto de acuerdo y el director estaba hablando de su pequeña obra conceptual para festivales y el productor tenía unas estrategias de distribución absolutamente, pues eso, prácticamente que iban a saltar Hollywood. Con lo cual, cuanto mejor se comunique el equipo y cuanto más coherente sea el proyecto y cuanto más se vea que está remando en una dirección, yo creo que es muy positivo. También porque yo creo que no hay, o a lo mejor se puede ver por el dinero que ha dado media a los proyectos, pero yo no creo que vayan buscando este tipo de proyecto y entonces la buena presentación es así, con este distribuidor y este plan de desarrollo y vamos a acudir a este festival o a este curso para desarrollar el guión, sino que cada proyecto... tiene su propio caminito, eso es lo que lo hace muy difícil, que no puedes decir, bueno, pues un proyecto tiene que incluir pues un distribuidor grande, un dossier, perdón, sino que se juzga cada proyecto por la viabilidad que tiene, por las estrategias que tienen para ese proyecto concreto, con lo cual es muy importante que esté claro cuál es ese proyecto, que el dossier lo deje claro y sobre todo que las distintas partes vayan apuntando todas a eso. A lo mejor se puede hacer equipo técnico y creativo, a lo mejor no hace falta tener gente importantísima en el equipo, pero posiblemente si eres un director novel que va a trabajar con el director de arte que tenía en su corto y con no sé qué, estará muy bien que haya un director de fotografía que sí que tenga un track record, pero no significa que por el hecho de que no sean todos figuras no vayan a considerar que el equipo técnico es muy adecuado porque es el adecuado a ese proyecto, ¿sabéis? Entonces cada cosita pensar, elenco, actores, pues a lo mejor un proyecto es mucho mejor que vayas a ir por los institutos buscando un protagonista de 14 y no te hace falta para nada tener una carta de intención de, solo me sale Macaulay Culkin, que debe tener ya 26, vemos que 26, 40, pero bueno, ya me entendéis. A veces para un proyecto le convienen caras conocidas, otras veces dicen, qué bien pensado está esto, que no tendrá caras conocidas. En fin, creo que me estoy enrollando con sobre lo mismo, así que me callo ya. No, porque me parece interesante para los guionistas verlo desde ese punto de vista de dossier de productor, que es lo que ellos pueden aportar, lo que pueden controlar hasta donde puedan. L'adequació al pla de desenvolupament a les necessitats. Per qui ha fet dossiers de development productor, es puntua l'estratègia de desenvolupament, la de finançament i la de distribució, amb diferents escales de punts. En la de development és molt important fer el cronograma, allò que dèiem, per on heu passat, o sigui, fer el DAFO de què és el que no tinc i què és el que hauria de fer per millorar el meu projecte amb els diners de media. Per tant, expliqueu què és el que heu fet, que és que veu anar a aquesta iniciativa de formació, o que espereu anar-hi
amb aquest calendari perquè us milloraran aquests aspectes que encara no teniu clars. Si fos una situation comedy, pues els diàlegs millorats en anglès. Si creieu que ha de ser una rom-com a la francesa, fareu tal cosa. És a dir, diferents coses que amb tot l'honestat del món heu de posar en el dossier. En aquest cas el productor va explicar, perquè clar, és un treball d'equip, com deia l'Anna. El calendari ha d'estar adequat en els timings, mínim 8 mesos. Pum, pum, pum. El públic objectiu identificat. Els possibles socis confirmats, visió europea i internacional, elements diferenciadors, existència d'una demanda de mercat. Com deia el Peter, i aquí suposo que voldrà afegir el Pere, és qual és el ganxo de mi projecte. Jo vaig quedar amb la broma sobre les tribus de l'Amazones. No sé si va ser teva o va ser del Pere. Si pots. És teva, era teva, eh? És que, sí. Fes-la. Bueno, igual no es fa riure, però és que jo m'hi trobo sovint i el que va explicar... Sisplau, go ahead. No. De fet, és tornar a insistir sobre el tema de la remarcabilitat i insistir en que això no... Tot això no és gratis, és a dir, el mercat, les indústries no estan esperant que vosaltres arribeu amb les vostres idees per finançar-les, sinó que vosaltres heu de fer l'esforç, ens agradi o no ens agradi, i si no, permeteu-me que us ho digui d'aquesta manera, escriviu una novel·la, que és més barat, diguéssim, heu de fer l'esforç de formatejar-vos. Perquè jo explicava que, i suposo que aquesta és una intuïció que també l'heu tingut de vosaltres, que les idees es posen com de moda, o que les idees estan penjant i de cop i volta la gent les té tothom alhora. L'originalitat és un concepte molt relatiu. Jo deia que fa 2 anys a l'Argentina, en una d'aquestes... en aquests foros de presentació de projectes, etc., va haver-hi un moment, el segon dia, que jo vaig dir, mira, el pròximo que me vuelva a presentar un documental sobre una tribu de l'Amazones en vies de desaparició, me voy. No? Perquè és que tu vas a un país latinoamericà i si vas a aquests llocs on acostumes a estar fora del mainstream industrial, en els aparents i tal, sempre passes 3 dies escoltant i este és un documental sobre una viejecita de los machinquacua, que és l'única que habla la llengua junto con la primacía que tiene, está enfermísima. I dius, però, por favor, hagan uno y ya no sirve, ya lo entendemos, ¿m'entens o no? I això, que pot semblar-vos una mica cruel, és com el mercat pensa, i em sap molt de greu. És a dir, tothom té algú en vies de desaparició a casa seva, però no cal que ens ho expliquem. Ja m'ho hem entès, sinó que el que cal buscar és aquesta cosa que et fa, de nou, únic. I és que probablement aquesta viejecita que va a Chihuahua va tenir una joventut absolutament apassionant a Manaus. Això és el que ens interessa. M'enteneu? És a dir, aquí és on cal treballar els conceptes, perquè si no, tot s'assembla, desgraciadament. De manera, cal recordar que Medi, ja us he dit, respecte als nichos de mercat, sempre el que va demanar és que estigui ben presentat i ben documentat, amb dades i d'espectadors potencials. Recordeu, us he dit, aquell estudi sobre audiències, us recomano que us mireu. Però perdona, aquí, o sigui... Media és una institució europea, ha de respectar els nichos de mercat, ha de ser políticament correcta, buenismo, etc. La realitat és una altra. La realitat és una altra. És a dir, que et deixin entrar perquè siguis una molt bona persona, però, com deia el Pau Casals, porti'm un fill de puta però que sàpiga tocar el violí. M'entens o no? O sigui, compta amb això perquè pots caure amb el buenismo i et pots quedar penjat tota la vida d'un taller de desenvolupament, i això no porta enlloc. O sigui, s'ha de ser, en aquest sentit, industrial. Us heu de preguntar, i això ho ha fet el productor, però vosaltres sou la peça clau, és l'equip creatiu adequat? I aquí és on entraríem amb la trajectòria de l'equip. És molt important que no dongueu res per sentat i que li faciliteu tota la informació al productor respecte a què heu fet i a on heu fet. Perquè molt sovint, ara entrarem en el tema dels currículums, l'acord és un club, tothom coneix el que deia el Pere, saber qui és un guionista de Noruega, però la gent que decideix necessita jutjar no només pel que presenteu, sinó si és adequat allò que presenteu.
I llavors això es jutja, ara us he fet el quadre de punts una mica com va la convocatòria perquè sapigueu allà on estem implicats. Un projecte es jutja sobre una escala de 100 punts i 50 va sobre qualitat de projecte i potencial de distribució europea. En aquests 50 és on es valora si hi ha una high concept idea i tot el, i tot el potencial artístic d'innovació i de creativitat. Després, els altres 50 punts es divideixen en aquestes estratègies que es jutgen, és a dir, com la desenvolupareu, com la finançareu i com la vendreu. I hi ha, si us fixeu, en el punt 4 és la part de talent, l'experiència, potencial i idoneïtat de l'equip creatiu, tot allò que pot millorar el projecte. I pum, pum, pum. Aquests són els punts extres que passaré ràpid perquè en aquests moments, pum, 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 aquests són els punts addicionals. Aquests són els punts addicionals de la convocatòria caducada. Creiem que els canviaran per la propera convocatòria, per tant, no vull que us... I ara estarem, Anna, cuéntanos sobre currículum de guionista, director, declaració d'intenciones del guionista i del director, sinopsis, la diferència que tu consideres entre una bona sinopsis, un buen tratamiento y un buen guión, que a veces es confusa la frontera. Sí. Yo creo que lo que es muy importante tener en cuenta es que la persona que se está leyendo este dossier no se está leyendo ese dossier solo en ese día, sino que se va a leer un montón de proyectos, van a ser un montón de horas y que cuanto más breve se pueda hacer, mejor. Y que no se trata de ir rellenando por rellenar, es decir, no hay cosa más irritante para alguien que tiene que va a estar leyendo 8 horas ese día un proyecto tras otro que encontrar, por ejemplo, una declaración de intenciones que básicamente es la sinopsis pero con un par de toques personales. No, es que estoy muy interesado en esta historia de Pedro con 25 años, va a buscar trabajo. Dicen, no, pero si eso ya tengo la sinopsis. Y lo mismo con sinopsis, tratamiento, guión. Bueno, lo peor y lo más irritante es una sinopsis que no esté actualizada con respecto al guión. Ya sabéis que como se van cambiando tanto los proyectos, pues aquella sinopsis maravillosa con la que a lo mejor te dieron la ayuda a desarrollo, no sé si las hay en Cataluña, bueno, en fin, te dieron, ganaste alguna cosa maravillosa con aquella sinopsis, pero posiblemente al desarrollar el proyecto ha cambiado, incluso ha podido cambiar el nombre de un personaje o ha cambiado no sé qué cosa. Y es muy irritante que no esté actualizada porque una sinopsis es una cosa muy corta. Entonces, lo que siempre aconsejo es leer el guión que vas a presentar y volver a hacer una sinopsis de una página que, a ser posible, no sea una especie de condensación del tratamiento que básicamente sea el guión, pero sin los diálogos. Es decir, si alguien se va a tener que leer todo eso, ya puedes conseguir que no se aburra, que se mate, porque, o que no se confunda, claro, porque la sinopsis es distinta que el guión. Pero, en fin, tratamiento, si se lo van a leer junto con el guión, que eso es muy doloroso y no sé cuántas convocatorias hay que lo pongan como condición, el tratamiento yo lo haría mucho más literario que un tratamiento habitual, mucho más. La sinopsis posiblemente no sea decir lo mismo que un tratamiento un poco más cortito, sino casi lo que es una sinopsis de venta, sin que cante que es de venta. Declaración de intenciones importantísima, de nuevo que sea coherente con el proyecto, una declaración de intenciones para una comedia gamberra que empieza diciendo tratándose de un proyecto muy relevante en mi vida personal, es decir, si es una comedia disparatada estaría bien notar que esa persona que está escribiendo esas líneas es el director adecuado para una comedia disparatada. ¿Entendéis? Yo siempre insisto en que todo sea lo más adecuado para ese proyecto exacto. Yo no sé decir cómo es una buena sinopsis en general, pero si es una sinopsis de una comedia, debería ser una sinopsis que te haga medio sonreír. Y si es un drama de época, pues puedes decir cosas como semblante adusto, pero a lo mejor si estás escribiendo Torrente y dices semblante adusto en la sinopsis, confunde. Dime más cosas. Es que no sé. Sí. Sobre todo, algo que yo quise connotaciones de Madrid, como estamos clonando, por eso es muy parecido a lo que pasó en Madrid, lo de no repetirse en los apartados del dossier. Bueno, más o menos estaba un poco... cada página que se manda debe tener un valor que se añade a lo ya dicho y no ir poniendo más o menos lo mismo en el formato que te dicen. Además, ahora como todo es digital y hay como 10 líneas, y bueno, pues saco las 10 primeras del tratamiento y lo planto aquí en realidad... Creo que cada documento es un posible gancho. Te pueden enganchar por la sinopsis o por el tratamiento, por la nota de intenciones o por lo que sea, pero entonces cada uno debería funcionar casi como una...
Esto de las muñecas rusas, pues lo contrario. Es decir, no tendría que ser, yo creo, un concepto que es como la pequeñita y luego lo mismo, pero vas engordándolo, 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 sino que tendría que ser, que alguien me ayude con este ejemplo. Como si fuera una mirada, como un entorno, como dar 360 grados viéndolo desde distintos aspectos. Sí. Eso, de forma que no dices, bueno, esto va a ser como la pequeñita, pero un poco más gordo. No, dices, anda, qué interesante. No había visto esto de por aquí. Me he explicado un poco regular, pero si luego hay preguntas, lo puedo intentar de nuevo. Yo que tenía otra cosa que sería para Pera, que es ya trabajar una sinopsis, ella comentaba de venta, pero una sinopsis que, sin traicionar el espíritu de vuestro proyecto, le sirva al productor, que es algo que no suele hacer, para ir ya directamente a un agente de ventas y ver qué le ves a esto. ¿Qué te parece? Eso no suele ocurrir, ¿no? ¿Estás de acuerdo? Tener, aparte del dossier para subvenciones, tener esa subvención para que la gente de ventas tenga material importante para hacerte una radiografía de cuál es el potencial, para poder rellenar esto del potencial europeo. Sí, o sigui, jo penso que de la mateixa manera que el concepte de cinema d'autor ha estat central a Europa durant molts anys i ha estat gairebé, per bé i per mal, un dels nostres trets d'identificació, i que el cinema d'autor, d'alguna manera, el que és jo comunico el que vull comunicar contra viento i marea. Doncs ara les coses han canviat completament. És a dir, tu no comuniques el que vols comunicar perquè això ja pràcticament, amb aquest món globalitzat, el que tu vols dir-nos ja ho sabem, sinó és com ho comunico. De nou el concepte de singularitat. I per tant no és tant jo m'imposo, sinó jo sedueixo. I en la seducció és on estan totes aquestes estratègies, tots aquests instruments, totes aquestes maneres de saber que tu has d'aconseguir copsar l'atenció de la persona que t'està llegint. És fonamental el que ha dit l'Anna. Els lectors, els experts, porten 8 hores llegint i pots desenvolupar un odi africà per la gent que t'envia projectes. O sigui, els hi pots arribar a tenir tírria personal i el dia que els trobis els hi fotràs una hòstia, perquè és que hi ha molta gent que té molt de morro, perquè es pensa que té una bona idea que te l'has de menjar a qualsevol hora del dia, i la gent tenim molta feina, A mi, perquè m'agafin i em facin seure i llegir una cosa de mitja hora, m'ha d'agradar molt. M'enteneu o no? I això és molt important que tingueu en compte. O sigui, si tu et toca llegir, que et llegeixin a les 4 de la tarda, un senyor a Vladivostok, estàs molt fotut, perquè o aconsegueixes aixecar-li l'interès o estàs mort. Y eso es fundamental. Esto no tiene nada que ver con el programa Media, ni la formación, ni el desarrollo, pero yo me estoy haciendo el apostolado de el guión no es una herramienta para producir una película, ahora el guión es una herramienta para financiar la película. Es decir, no solo tienes que saber contar bien en imágenes una historia, sino que tienes que saber traducir bien a palabras esas imágenes, porque antes un guión era, bueno, tengo el dinero, tengo los actores, esto es como lo voy a hacer. Y ahora, en cambio, es... señores, mirad qué historia más bonita, me ayudarían ustedes a hacerla, pero puede ser desde el señor que hace product placement hasta el agente del actor, hasta quien sea, con lo cual pensad no en el espectador final de la película, cuando escribáis cualquier material, pensad en el lector, no un lector profesional como yo, que esto es lo que hago, sino también pues eso, en el agente del actor y en el señor de la fábrica de sofás al que le vais a pedir que os deje rodar en su fábrica o lo que sea. Los guiones ahora se escriben para ser leídos más que como herramienta de producción. Brillante final. Estupendo. Yo ahora dejo tiempo a la platea. ¿Preguntas, nois? Sí. Ana. Hola. Sí. Tengo una pregunta en relación a lo que deies abans del tema del mercat, que deies que Media valorava molt que els projectes temàticament vinguessin avalats per els estudis de mercats. Una mica això,
com s'avalua realment? Ho veig una mica complexa des del punt de vista... Pots repetir la pregunta perquè igual reformules la meva narració i jo mateix no m'entenc amb les teves paraules. Ho dic, és possible, perquè m'explico fatal. Llavors, clar, vol dir que m'explico molt, molt malament. Si no, potser és jo que no ho he entès bé. No, però, no, per favor, segur que no. En algun moment... Posem en una balança el teu cervell i el meu, que fa anys que et conec, i no hi ha dubte que ja m'he explicat malament. Go ahead. El tema diguéssim dels temes el que es tracten en els projectes, les temàtiques, entenc, o sigui que pel que has dit, que Mèdia valora el fet de que estiguin suficientment documentats l'interès que puguin suscitar en els diferents és mercats. És un criteri de valoració més. Vale. Ojo, no és l'únic, perquè n'hi ha molts, però és un dels criteris. Correcte. Llavors, com s'avalua això? Com es mesura? Clar, hi ha una dificultat aquí. Ets objectivament subjectiu. Objectivament perquè hi ha una escala de punts, perquè és un dels criteris dels molts que hi ha, però és subjectiu perquè, és clar, depèn qui és qui està en el panel i la gent que jutja, li dona una puntuació a una altra respecte a uns baremos que no pots conèixer, que sempre són canviants, perquè la gent que jutja sempre és canviant. Sí, de todas formas yo creo que esto tan típico de que tenga un sabor y un alma local y no sé qué, pero que sea universal, es decir, que una temática a lo mejor... Lo que contabas de esta señora, o incluso en Europa, pues puede ser muy interesante un proyecto de alguien en un pueblo de Bulgaria y que es, no sé, el tema de violaciones en un pueblo de Bulgaria. Si solo les gusta a los búlgaros, porque es una cosa muy cerrada, no se valorará bien, pero en cambio una cosa con ese sabor, pero que sea viajable, que sea universal, creo que es la... Es el balance, esto de qué temática más interesante, no porque cosa más friki, ni si esto lo he visto 14 veces y me lo pudieran hacer igual en Hollywood, sino esa especie de... Quan et diuen que un lector o una institució et valorarà en funció de la coherència del teu projecte amb el mercat, evidentment t'estan dient tot i res, perquè... Com tu molt bé dius, què quiere decir? Tu només has de pensar en ells, ficar-te en el seu cap. Què fan aquestes persones? Tenen una informació mínima, admetem que és una informació coherent sobre els darrers èxits en el mercat, els darrers èxits en el mercat del qual prové aquella proposta i els darrers èxits en el mercat internacional de propostes provinents d'aquell territori. Per exemple, el moment curtíssim, recent, de moda del cinema romanès. No? El vam tenir de cop i volta, tu veies un projecte romanès i deies «Alto, que és de Romania!» no? I aleshores te'l miraves amb una mica més d'intenció. Això és així. No? Després un altre sistema és això que acaba de dir l'Anna, que és el glocal, no? La cosa local, però que té una aplicació internacional. Això també agrada molt. Per què? Perquè estem parlant des d'Europa, on els valors que primen són la internacionalització de la diversitat. I un altre baremo, que és un baremo objectiu, però que aquest demana molt, és creuar una sèrie d'atributs que pot tenir el guió amb una sèrie d'èxits objectius recents. És a dir, això ho sabem tots, eh? Ara et diré una cosa que tu la saps molt millor que jo, és a dir, capacitat d'identificació amb l'epopeia del personatge, no? La temàtica que es tracta en aquest guió és una temàtica socialment rellevant en aquest moment històric, etc. En aquest sentit, jo us recomano, si em permeteu, un llibre recent que m'ha estat molt útil, perquè és un llibre, no sé si coneixeu un blog d'una persona que es diu Ted Hope, Hope for Film. Ted Hope és un productor independent nord-americà, ara és un dels directius d'Amazon Studios. Seré incapaç de dir quines pel·lícules ha produït perquè sempre me n'oblido, però el coneixem molt per moltes pel·lícules que ha produït d'èxit en els últims 20 anys. I té aquest blog que es diu Hope for Film i té un llibre que es diu Hope for Film on ell fa una reflexió des del cinema independent nord-americà que ens és extremadament útil. I m'explico una mica millor. Quan en termes del debat actual, torna a sortir el debat del comerç internacional, com és allò de la particularitat cultural europea, com és allò, com es diu? Allò que els francesos defensen tant?
Sí, home, la singularitat audiovisual, allò de que el cinema és una indústria que ha de ser especialment protegida. Sí, com sí, es sí. diu això? La particularitat l'excepcionalitat cultural, val? La meva teoria en aquest tema és que els nostres aliats per a l'excepcionalitat cultural no són els europeus, no són els francesos. Els nostres aliats per a l'excepcionalitat cultural és qualsevol persona del món que estigui fent una pel·lícula des de la perspectiva del cinema independent. Contra la perspectiva del cinema d'estudis, que òbviament té una categoria que és Hollywood, que és la primera divisió, però a Espanya també tenim la mentalitat Telecinco, és l'estudi espanyol. I tu, com a productor independent, quan tens una pel·lícula independent, no t'adreçaràs a Telecinco. Intentaràs buscar un altre sistema de finançament, tan legítim com qualsevol altre. El que vull dir és que la manera de pensar del Ted Hope és molt útil, perquè és la manera de pensar de l'independent, que és el que a nosaltres ens és útil. I a partir d'aquí podries valorar una mica això, no? És a dir, com a través del cinema independent tu pots jugar i pots buscar una sèrie de materials que són els que periòdicament s'estan posant de moda. He fotut un rotllo espantós, no sé si t'he contestat. Gràcies. Teníem pregunta a la sisena fila. Què? Has mencionat la categoria d'interactivitat. Com a producte audiovisual interactiu, quins atributs tindria que tenir interactivitat amb l'audiència, amb la realització, o bé que sigui una distribució, una plataforma en diferents formats, etc. Sí. Com es considera? He dit interactiu perquè és el genèric, però és la porta genèrica que permet parlar de totes les altres coses que van al darrere. Interactiu per continguts, perquè hi ha un element narratiu que s'explica a partir de la interacció del que l'està veient i que per tant és un valor afegit. Per tant, l'storytelling ha de complementar el que tu, el nucli dur del documental, més tot allò que t'aportarà interactuar amb l'espectador. Amb material addicional que pots trobar no només amb el old model del documental, per parlar del documental, sinó amb el material addicional que podràs aportar en diferents plataformes. Si parlem d'animació, es pot considerar un cross 60 quan tu consideres la sèrie d'animació, el videojoc, per tableta, per aplicació de mòbil i fins i tot a la joguina interactiva, que la joguina interactiva pot aportar uns continguts narratius que són diferents i complementaris al que explica la sèrie d'animació. Ho entens? És a dir, és la porta d'entrada en el sentit més ampli, perquè tu estàs en el development i desenvolupant aquest projecte freca freca amb el teu productor, has de pensar en les diferents ramificacions que, per descomptat, per molt ambiciós que sigui, no les podràs fer totes, perquè és només un plantejament de creació d'IP, IP oberta, que tingui totes les ramificacions disponibles per quan arribi el moment puguis oferir contingut extra, i normalment sempre s'extén a partir d'una porta d'entrada, que és en el old model, doncs la sèrie documental o el documental o l'animació, però que si ja va perquè sigui interactiu, en té dos o tres de molt desenvolupades, sigui a partir d'episodis web, sigui a partir de canals, de plataformes, és a dir, és per explicar-te que Mèdia està oberta a projectes innovadors de nova escola que no són els tradicionals, que són, encara són els menors, veig que estan en un 15-17% de seleccionats. T'he contestat? Jo voldria aquí afegir una cosa. Compte amb el tema aquest de la interactivitat i el cross-media i les cross-platforms i la multiplataforma, perquè això encara personalment jo opino que s'ha de descobrir que no sigui un enganyabobos. És a dir, jo recordo aquest estiu que estava... Ja a Mèdia tenim un mòdul de cross-media, o sigui que estic parlant de... Però encara jo no tinc molt clar si això és perfumeria fina que no porta enlloc o realment aquí hi ha un desenvolupament del negoci possible. Aquest estiu estava, per una banda, en ple mòdul de cross-media. A casa meva, a Ronda, vaig veure, com es diu aquesta pel·li del Fernando Trueba, de músics de jazz latinoamericans? Exacte. No, i l'altra. No, El Milagro de Candeal, perdó. L'altra, fantàstica pel·lícula que no havia vist, El Milagro de Candeal. Sí, con Carlinhos Brown. Jo vaig veure la pel·li, que és un documental excel·lent, i al final de la pel·li veig els crèdits i hi ha un llibre, un disc, i jo vaig dir, però esto... I aquí no li havien fotut el rotllo del cross-media.
I de vegades estem una mica ara caient en aquesta moda que ens pot despistar de que tu tens un guió i automàticament has d'explicar que és un videojoc, és un llibre, és una sèrie de televisió i és un mètode per a animació de casals de la tercera edat. M'entens? Cuidado, perquè això fa perdre molt de temps i molta energia. És bo fer cas a les indicacions del programa Mèdia, perquè el programa Mèdia ha d'exigir aquestes coses per ampliar. Però no caieu, jo us convidaria, no caieu en aquesta moda del cross-media i l'interactivitat. I com m'agrada contradir-me, de tota manera, Power to the Pixel és una iniciativa que, si voleu tenir una opinió vostra singular sobre aquest tema, és una iniciativa molt interessant en aquest sentit. Era l'última que hem comentat, la penúltima, que és aquesta de 20 projectes contra 20 experts original d'Anglaterra que havien recabat a París al principi i del que moltes altres iniciatives veuen en temes d'interactiu. Sí. Jo per acabar amb el que deia el Pere, vosaltres en el development, el productor s'hi trobarà, és que l'equació de continguts interactius sempre funciona molt bé en paper, perquè és molt ambiciosa, és a dir, la IP és potent, funciona estupendament bé. L'equació XXP igual a X és qui ho financia. Aquest és el gran problema, perquè el business model encara està per descobrir. És a dir, els continguts són excepcionals, la tècnica està allà, el públic potencial consumeix en diferents finestres i és, però el que no s'ha descobert encara és qui financia. I aquest és el problema. Per això, enganyeu-vos, anem per aquí, no? Perquè depèn, clar, quan la cosa està feta i tens un Game of Thrones, tira milles. Però quan no ho tens sobre paper, l'equació és qui paga la factura. I aquí és en... Jo ho deixaria aquí perquè sé que m'he compromès amb els ponents a acabar puntual. Teniu alguna pregunta? L'última pregunta? Going once, yes? Tu preguntes, Dajit, close. Primera fila. És molt ràpid. Iba para el tema que habías comentado antes, Ana, que decías que cuando lees, ¿no?, la sinopsis, pues debe de ser un poco pues como enfocada a la venta y un poco el tratamiento pues un poco más literario, tal. Cuando dices que un guión lo tienes que desarrollar para que sea leído hoy por hoy, ¿no? Antes, bueno, hace un tiempo nosotros pues escribías el guión un poco enfocado a, bueno, llegar al director, entonces le pondrá esas imágenes, entonces yo no tengo que poner veremos en tal, no sé cuántos, o no tengo que vender la película mientras estoy escribiendo. Ahora lo que me gustaría saber es, ¿tengo que vender la película mientras estoy escribiendo? Creo que venderla en el sentido de que alguien vaya pasando páginas con mucha emoción y no aturullarlo con zoom in, zoom out, pan, 45 grados, tal, no sé qué, entra la 18ª sinfonía. Es decir, escribirlo para un lector medio que no es del equipo técnico de una película. Uh-huh. Sí. O sea, más literario, ¿no? O sea, no, evidentemente la parte técnica no la va... Como, si no soy el director, no voy a ponerla, evidentemente. Sí, pero... no me refiero a literario, sino tonterías del tipo, si... El público se va a llevar la sorpresa de que hay un ninja y al quitarse la máscara es una monja. En el guión pondrías un ninja, entra con su espada y no sé qué, y luego dice, se quita no sé qué, es una monja. Y nunca pondrías la monja disfrazada de ninja. Es un ejemplo muy tonto, pero es no, eso. No, exacto, eso es lo que me refería. Ese tipo de cosas. Vale, perfecto, ya está, gracias. Última pregunta. Bueno, ja ho he dit, però és perquè em quedi clar. Per demanar ajuts en el desenvolupament, ja sigui de documental o de guió... Ho ha de fer el productor. Has d'anar sempre amb una productora. En aquest cas, la productora puntua, és a dir, la seva experiència... O sigui, sí. Va amb un pack complet. Té uns requisits i llavors jutja el valor també de la productora. És a dir, que has d'anar amb una productora, sí. Sí. Vale. Té un track record. Encara que sigui de desenvolupament... Té unes condicions de elegibilitat per entrar... I llavors té amb el projecte, i llavors hi ha una vasta dintre, es jutja a tot allò que hem dit, aquests punts que han anat molt de pressa i que tampoc volia aturullar-vos, però és perquè teniu molt a dir, perquè molt de la vostra feina es puntua. És això. Doncs sí, passa ròtols, en primer lloc, sobretot als nostres superstars, Anna Sanz, Magallón, Pere Roca, gràcies per compartir amb nosaltres la vostra experiència, per fer una bona apologia. Per què requereix tenir aquesta visió per anar fora i que dona Mèdia? Gràcies, ens veiem aviat. O no, perquè clar, ha sigut un target especial. Gràcies per compartir aquest matí. Gràcies.